Bé, bon vespre a tothom. Gràcies, gràcies per venir. De fet, hi ha un petit error en el programa que diu que en Pere Alsina ens farà allà a la conferència. No, l'estem fent aquí. No és una censura, no és una qüestió de censura d'estat. No, és un error d'impremta. Com que l'anterior programa en Pere ens va acompanyar i vam fer la, ens va acompanyar com a guia i va fer la conferència allà, això ha quedat aquí. S'ha reciclat una mica el programa, s'han canviat algunes coses i algunes no. Per tant, aquesta conferència, que jo penso que és bàsica per entendre una mica la qüestió, la fem ara. Per tant, si algú no pot venir o no, no ha pogut venir, li passarem segurament filmada, perquè és clau. El que passa que no és el mateix veure-ho abans que veure-ho després, però tot suma. Per tant, gràcies per incorporar-vos en aquest projecte dels viatges que fem amb l'Institut Nova Història, que són uns viatges que mirem de recuperar, no tant la història en si, perquè això és gairebé impossible de recuperar, la història és allò que va passant, no es pot recuperar, però sí la consciència sobre el nostre passat, no? M'imagino que tots vosaltres voteu, heu votat en algun moment de la vida, o pertanyeu a una entitat cultural, o cívica, o política, o cívica i política, per tant, ja sabeu de què parlo. Rebem una censura brutal, una tergiversació dels fets i una destrucció sistemàtica també de documents, arxius, obres d'art, etc, etc, etc. I llavors ens hem quedat com una mica en allò de, ostres, hi va haver la decadència, hi ha hagut el 1714, hi ha hagut el franquisme, ja no cal que investiguem. No, hi ha hagut tot això, però els nostres avantpassats van viure, no són una nota a peu de pàgina. Jaume I no és un fragment o un capítol de la crònica d'en Muntaner. Jaume I i els seus homes, i els seus fills, els seus descendents, i els mercaders catalans, i els monjos, i els heretges catalans que també fugien, no? Tot això conflueix en un àmbit que és el de la nostra història, però que a mi m'agrada més, perquè història té unes connotacions a vegades molt literàries o molt arxivístiques, parlar de consciència, no? Recuperar aquesta part de la consciència del nostre passat, i per això fem aquests viatges. M'imagino que tots els que veniu aquí, o hi he vist que alguns sí, però no ho sé, heu anat seguint la línia del que fem a les recerques de Nova Història, que és que hi ha un passat acollonant, hi ha una censura espaterrant. Hem de saltar per sobre de la censura i mirar què hi havia. En alguns casos hi ha les referències, d'altres hi ha les empremtes. O sigui, si trobem una empremta d'un os a la neu, un historiador diria, no, no hi ha os, hi ha una empremta. Però nosaltres, home, si hi ha una empremta és que hi ha un os. Doncs amb la història ens passa una cosa semblant. I en aquest viatge a Malta, el que jo trobo el primer fantàstic, ja veureu que és fantàstic, perquè res del que us hàgiu pogut imaginar serà prou complet, perquè us sobrepassarà com m'ha sobrepassat a mi, que sóc un dels organitzadors. Amb el meu germà Pere havíem comentat alguns aspectes de Malta i vam decidir fer aquest viatge, i quan arribem allà, doncs la cosa es multiplica per 20. Les empremtes, els rastres, les olors, els perfums, els colors, les escenes, mil coses que no són en cap document, però no vol dir que no les puguem buscar. I per tant, vosaltres ens acompanyareu en aquest viatge fantàstic on bàsicament farem de turistes, bàsicament. I després hi haurà aquest espai, doncs, de curiositat. Si podeu parlar amb algú de l'illa, parleu. Si veieu alguna cosa estranya o curiosa, feu fotos, feu també d'investigadors, que això no val absolutament res i ho porteu a dintre, no? Si veieu una revista i allà una coseta, un nom d'un carrer, una finestra que sigui igual, que és igual que la del palau del meu poble, doncs feu la foto i després feu, mira, aquesta finestra, o aquesta portalada, o aquest vestit popular, perquè anirem també amb un restaurant, espero que aquest cop també, i ens faran unes danses i unes cançons populars. Doncs això també va ser especial, perquè em pensava que seria més semblant al grec, o més semblant a una barreja de turc i grec, o de grec i àrab, i gairebé sembla una barreja de marsellès amb valencià, o empordanès amb menorquí. Les coses estan molt barrejades, i nosaltres farem una mica això. Tot fent el turista, intentarem aplicar alguns criteris personals, de petita,
de petit format de recerca. Per tant, si teniu llibreta, perfecte, si teniu mòbil o càmera de fer fotos, també collonut. Hi ha molta informació i l'anirem entre tots resseguint i veiem què ens passa. I la voluntat és que d'aquí uns anys, si poguessin ser 5, millor que no 10, els catalans obrim allà un departament o un consolat, una ambaixada, una casa de cultura, el que sigui, perquè no pot ser que aquests 6 segles, com a mínim, 6 segles de presència catalana constant a l'illa, no queden absolutament en res, només en viatges turístics. Per tant, penseu que darrere del vostre petit esforç personal, econòmic, d'inversió de temps, hi ha també una projecció que potser no la veurem gaire, que és en el futur, el fet que hi hagués un primer viatge fa que n'hi hagi un segon, potser n'hi hauran dos més, jo hi he parlat amb un diputat, he parlat amb un president de Consell Comarcal, a veure si volen organitzar un viatge... De mica en mica, que a mesura que això vagi agafant ressò, els polítics, que sempre tenen l'ull ben posat en els moviments socials, potser també es vulguin afegir en els viatges i a la llarga doncs, poder aconseguir un ressò polític a Malta. No? Per tant, no és només un viatge turístic, sigueu-ne conscients, no és només un viatge de recerca o d'aprendre o de mirar com poder fer personalment petites dosis de recerca, sinó que també és un viatge que obre portes cap a possibles contactes diplomàtics i polítics en un futur. Per tant, moltes gràcies també per fer això possible. Jo us volia dir això, una cosa que sí que no tenim molt present, a veure, hi ha 6 segles de desmemòria, no us angoixeu perquè no ho recuperarem en 4 dies. Si en 4 dies, si veiem el nom d'una cosa, el nom d'un carrer, el nom d'un palau, una finestra, una senyora que diu no sé què, un fullet, ja estarà bé. Alguna coseta que pugueu d'un diari o d'una revista, doncs ja estarà bé. No podem pretendre que recuperarem les lleis catalanes perdudes, l'art català esborrat, no? Les cançons folclòriques... No, si fem eco d'alguna cosa, ja serà molt, i amb un eco d'aquí, un eco d'allà, i una dada que jo aporto d'un estudi antic, i una dada d'en Pere i la dada d'en Pau, doncs anem tots recuperant aquest passat perdut, oblidat, esborrat, tergiversat, que tot hi suma. Per tant, us deixo la paraula amb la Gemma, que us volia dir unes coses, que ella ha estat també al capdavant del projecte. Hola, tens el viatge a Malta? Sí? Davant, davant. Escolta, caram, quin olfacte, eh? No, bueno, els anava a deixar pel final perquè estàvem ja molt... És que el meu era més com petites anotacions, com ha dit l'Esther de l'agència. No, bàsicament, que l'itinerari més detallat, que normalment demaneu, acabeu demanant més precisió, el tindrà aquest cap de setmana, i com que ella us donarà un dossier quan ja aneu cap a embarcar, no sé quan els hi dones, sí, no, el tindreu dins del dossier que us donem anellat. Després, el cap de setmana, bé, les targetes d'embarcament us les enviarà divendres, diu, o al llarg del cap de setmana, però les targetes ja en principi us les envia. Les podeu imprimir, si voleu, i si no les heu imprès o us les heu oblidades, diu que no passa res, que ella les porta. Sí, sí, les porta? Val, jo li he dit, així no caldria que les imprimissin. No cal fer res, no? Clar, jo he sigut d'aquest pare i li he dit, home, així els he dit que no ho facin, però diu, no, sempre no. Me les demanen, com que ja té molts anys al darrere, sap que les demanen i que molts les volen dur per seguretat. Llavors, si us en oblideu, no passa res. I ja està. Això em sembla que comentàveu abans de l'entrepà, no? Com que el primer dia arribeu i aneu ja a veure les ruïnes megalítiques, millor que compreu l'entrepà a l'aeroport, no? La part quan ja heu passat els controls, o si facturen, segurament sí que podeu posar allà el vostre entrepà de casa. I ja està, val? Si teniu qualsevol dubte allò d'última hora, teniu el contacte de l'Esther, si no m'escriviu us ho trasllado, però eren aquestes dues notes, que sapiguéssiu que les targetes i l'itinerari i més d'allò, el tindreu. Ja està. Sí, això que us hem passat és orientatiu també,
És orientatiu, ja ho heu vist, que diu conferència Pere Alsina allà, no, és aquí. Doncs no en feu. Llavors vol dir que aquell dia és arribar allà i sopar, sense conferència, aquest primer dia que diu. O ja ho veurem, ara estem encara, estem tancant cosetes, pot ser que sí. Arriba allà i sopar, no, arriba allà i em sembla que diu anar a veure unes restes megalítiques, eh? I aleshores quan arribem allà a l'hotel potser arribem i tenim una hora i mitja, us podeu dutxar, llegir una mica, acostuma a haver-hi un petit bar, algun cop algú llegeix i veu alguna cosa, dormiu mitja hora, no ho sé, eh? Vull dir que hi ha gent que també em va sorprendre, diu, és que com que teníem mitja hora vam anar a fer una volta, doncs també es pot fer, eh? Mentre a l'hora del sopar sigueu al sopar, perfecte. Hem incorporat aquest cop una dada molt, molt significativa, que és que cada dia volem ser les 6 a l'hotel, penseu que les 5, un quart de sis, cinc, un quart de sis, ja deu ser fosc. A l'anterior viatge se'ns feia fosc entre 2 i 3 quarts de 6. Ara m'imagino que serà una mica o una mica més abans, no? Aleshores, de 6 a 7 intentarem arribar a l'hotel perquè us pugueu dutxar, estar una mica a gust, i a les 7 fer una petita tertúlia, a les 7, 7 i 5, eh? Com, però no a 2 quarts de 8, per poder veure coses de recerca, de la història, algun dubte i cosetes així que ho anirem consolidant. En l'anterior programa només vam tenir un parell de moments i no va ser una hora, sinó un moment mitja hora i un altre un quart, i ara intentem doncs, que a les 6 en punt ser a l'hotel, perquè tingueu el vostre espai i després a les 7, entre 7 i 8, que a les 8 superem, poder seure i dir, mira, escolta Jordi, perquè això, perquè jo us diré, mireu, una cosa interessant que serveix per aprofundir en temes d'història, per exemple, és això, o allò, o us donaré un petit dossier i també us diré, intenteu llegir una o dues coses cada dia, no tot, perquè després és millor de mica en mica anar llegint cosetes, eh? I res, bàsicament us passo amb en Pere Alsina, que una mica és el qui ha incentivat amb els seus estudis, no m'ha vingut a darrere perquè fem el viatge, sinó que ell, a base de fer conferències sobre els ocells maltesos i tenim Malta tan a prop i sabent altres coses de l'illa de Malta, doncs hem dit, home, doncs si està a 2 hores d'aquí és com anar a Sicília gairebé, o com anar a Roma, no? Doncs, o res, o la gent va a Alemanya o se'n va a Irlanda, i això encara ho tenim més a prop, i a més ho tenim més a prop amb un cúmul d'història catalana espaterrant. Doncs anem-hi, i li vaig demanar que ens acompanyés en el primer viatge, en el segon no ha pogut ser, però penso que l'estudi que ell ha anat fent en aquests últims anys, a partir també d'un viatge a Malta, és el que ens obre la perspectiva per poder-hi anar i començar a detectar coses que ens siguin del nostre interès nacional, però com que també penso que entre nosaltres i la nació hi ha connexions molt particulars, emocionals, psicològiques, espirituals, doncs també penso que és un viatge que el farem també a nivell personal i donarà molt, molt, molt de suc, eh? Això espero. Us passo per tant amb en Pere Alsina. Bé, bon vespre a tothom. Ja m'ha presentat en Jordi, amb un germà, el que faré aquesta panoràmica amb aquesta, de la conferència que vam fer en l'altre viatge, en el viatge, tothom destrossat la primera nit, amb ganes d'anar a dormir, i després no es van desvetllar de cop. Sobre la influència de la llengua catalana en la maltesa, que és l'estudi que vaig fer en el seu moment, i que va donar peu a partir d'aquest estudi a moltes coses diferents, que ara us desgranaré. La xerrada té tres potes diferents, tres potes, està estructurada. La primera és abans de l'estudi, la segona pota i el tronc central, on hi ha més teca, a l'estudi en si, l'estudi en ell mateix, el rovell, les conclusions de l'estudi, i la tercera pota, que era prima quan vaig començar a fer les conferències pel país, però que s'ha anat engruixint, és què ha passat després de l'estudi, i noves i que es van engruixint, coses noves que han arribat a partir de la divulgació de l'estudi i de més coses. O sigui, abans, el rovell, el que havia de ser al principi, era gairebé tot l'estudi i prou, una mica avorrit per persones doctes, i a la tercera pota, les conseqüències d'això i què està passant arran de la difusió i de la divulgació que hi ha hagut de l'estudi i tot el que vaig rebent de nou.
Sí? Som-hi. Dani, t'hauràs de pujar a ser. Abans, la primera pota. Jo em vaig... Som-hi. Jo em vaig a Malta, no fer cap estudi de res, sinó com aquest passa volant d'aquí, amb xancleta, cama curta, i xancleta i calça curta, no cama curta, i he viatjat, porto també gent, soc consultor ambiental, soc biòleg i enginyer ambiental, i he portat gent a l'est d'Europa a veure fauna i pobles i altres coses, no? Però Malta no era en la llista, a mi soc un apassionat del viatge i d'Europa, que no és ni cool, ni trendy, ni està de moda ara, però a mi m'agrada molt Europa, i Malta no mancava en els països europeus per visitar. Aprofitant una oferta d'aquestes, vaig dir, va sortir a l'època que jo treballava i m'organitzava com volia, va sortir l'opció d'anar i vaig dir, anem-la a veure uns dies. Bé, el context inicial és que jo desconeixia absolutament, absolutament, quan dic absolutament vol dir literalment, tota la connexió històrica i cultural de Catalunya amb Malta abans d'anar-hi. I com que va ser improvisat, aquella època ho podia fer, pim-pam, que tinc un vol d'aquí dos dies, marxo, molt barat, tampoc vaig tenir temps de documentar-me ni d'il·lustrar-me en la matèria. Sí que em vagava pel cap, però, que... I dels coneixements escadossers que tenia de la història del meu país, que Malta havia pertangut alguns anys a la nostra corona. Si m'ho haguéssiu preguntat, hauria dit 10, 20, 30, un temps d'aquells, i ja està. Aleshores jo arribo a Malta, calça curta, xancletes, la cervesa, i em dedico a votar. En Jordi abans i un altre amic, qui són, em diu, estigues amatent, tinc les orelles enxirinades i els ulls ben oberts per indagar i apuntar qualsevol traça de catalanitat que hi trobis. Jo no anava allà a investigar res, a passar-m'ho bé, però al capdavall, si fas un viatge turístic, voltes i tot voltant observes. I observant pots observar sense ulleres o amb unes ulleres, o pots observar unes ulleres neutres o unes ulleres que t'indueixen a mirar el que vols mirar. I és el que vaig fer. El primer que em trobo és que Dani, sisplau, que em trobo amb noms catalans en els comerços de l'illa. Soler, Cardona, Cassola, Montfort, Montserrat, Cardona ja l'he dit, Abella, és molt habitual, Cotoner, etc, etc. Ells, val a dir, després en part d'un vell, no ho saben i no ho vinculen, però ara no avanço ni amb Catalunya ni amb res. Però amb molts cognoms catalans, les sorprèn, passa. Moscat, que això, drapers, això no és cap cognom, Trobo botigues que diu draper, que és en anglès, que diu, ah, però això és en anglès, ja ho sé que és anglès, perquè parlo anglès, però d'on ven anglès i d'on t'ho entretells en maltès. Seguim. Tot voltant per l'illa, per la capital, per la Valeta, que era on t'hostatjava i on no s'hostatgen gaires turistes, s'hostatgen fora en els centres que hi ha més serveis, restaurants, discoteques, botigues, que són al voltant de la capital, però no a la capital. I aquest cop em vaig hostatjar a la capital i em trobo com dels carrers grans de la capital, de la Valeta, és el North Street, que ells en diuen Tirquits Tramuntana. El carrer Nord en diuen carrer Tramuntana. Com que em sembla que era de la lectura de Josep Pla de llibres de que m'agrada molt, de llibres de viatge, té un que era un mini estudi del nom dels vents en llengües romàniques o llengües mediterrànies, em sonava que hi havia alguna altra llengua en provençal, en occità, i potser en italià, que el tramonta, no, etc. Però, compte, no? Carrer Nord, Tramuntana. Passa. Però ja la cosa es va posar més seriosa quan vaig veure que el West Street és el carrer Ponent, Tirquits Ponent, escrit amb U. I això sí que no hi ha cap altra llengua romànica que tingui res similar a Ponent, de pondre el sol i amb U. I vaig dir, apunta això, foto, i bé, i seguim aquí passejant per... I l'est, el carrer és el carrer Llevant. Que és l'altre, Nord, Tramuntana, Oest, Ponent i Est, Llevant. I el sud, falla, és
és l'únic que és diferent, que és semític. North in Ahar. El sud no és l'excepció. El carrer del sud és l'excepció d'aquests quatre. Però jo segueixo voltant per allà i me'n vaig a veure la cocatedral de la Valeta. Cocatedral perquè comparteix l'honor amb la catedral de l'antiga capital, que era Medina, que també visitareu. Ara és la Valeta, després va ser la Valeta, i en diuen cocatedral. Me'n vaig allà i a mi em donen un díptic que en anglès, només entrar, que em diuen que hi ha una capella de la Lange of Aragon, que... Un moment, eh? I cap allà pregunto què vol dir Lange en anglès, perquè desconeixia aquesta paraula en anglesa. I em diuen flag, bandera. Val. I veig Sant Jordi, i mira, potser per Sant Jordi, la influència britànica, els anglesos van tenir Malta, ja en parlarem un temps. I mira, Sant Jordi, proseguim. Hi ha enterrats en aquesta capella d'Aragó, que és la més guarnida i la principal de la catedral. Hi ha enterrats, clic, en Rafael Cotoner, en Nicolau Cotoner, perdó, no és que em vegués mort amb 3 anys, sinó que podria ser també d'alta baix per la família, sinó que són els períodes en els quals aquests personatges van ser grans mestres dels cavallers de l'Orde de Malta. En Rafael, en Nicolau i en Ramon Perellós, enterrats en aquesta capella. Després veig que el Sant Jordi, clar, no té connexió amb el patró nacional d'Anglaterra, sinó amb el patró nacional de la nostra corona, que ara ha quedat reduït, em sembla, a Catalunya i Aragó com a celebració, no? Em sembla, el País Valencià no se celebra. Segueixo voltant per la catedral, em trobo aquests caravaggios, el Sant Jeroni, la decapitació de Sant Joan Baptista, petit parèntesi, Caravaggio sabeu, bueno, que no se sap gaire cosa sobre la seva vida, però que bona part de la seva vida discorre en territoris de la nostra corona. Nàpols, Estats Pontificis, i acaba exiliat, on? A Malta. Es belluga, nascut, em sembla que és llombard, diuen, el que diu, llombard o piemontès. Sí, llombard, nascut a la Llombardia, però tot el que se sap de la seva vida, tot, en territoris de la nostra corona. Bé, i aquí, clac, em trobo una làpida escrita en català a terra. Ostres! A terra. Miro si és en Jordi Pujol, que havia anat a inaugurar alguna cosa, i no. I aquí posa, clic, això s'ha de... Aquí descansen les cendres de... Ai, me'n recordo si és Fra Nicolau Abrí d'Escatllà, gran prior de Catalunya, comdor de l'Espluga Calba, geografia, com estem? On és l'Espluga Calba? Tarragona, no ben bé. A on? Més com l'Espluga Calba? Tampoc, ben bé, una mica més precisos. Ja no aneu malament, eh? Però aneu a 80 quilòmetres de... A la frontera entre el català occidental i occidental és les Garrigues, a la Vinaixa, la Floresta, Castellàsens, l'Espluga Calba, no? Pecador miserable, morir el 21 de novembre del 1794, 80 anys després. 80 anys després de la capitulació de Barcelona, de la capital, un noble del nord de religiós o militar s'enterra en català amb tots els honors a Malta, a la Valeta i a la catedral. Pam. I així vaig anar, i així van anar passant els dies per allà, voltant, apuntant quatre cosetes, fins que el darrer dia, aquell dia que jo almenys mai he estat capaç de revertir, l'últim dia, el dia que he d'anar a buscar l'avió, sempre el dono gairebé per perdut, ja el cap ja no estàs, no sé què, si el taxi, si el bus, ja no estàs com inquiet. I em vaig quedar a la capital, perquè els altres dies havia voltat, i entro en una llibreria i em trobo això, no? Where to watch birds and other wildlife in Malta, on observar ocells i altra fauna salvatge a l'illa de Malta, en una llibreria. Jo soc biòleg, també zoòleg i ornitòleg, i aleshores jo no vaig dur ni prismàtics, no vaig anar a observar ocells, què estaven els ocells? No em vaig observar cap, més que... Però vaig dir, mira, me'l compro
I a, si mai torno a Malta amb un interès dels meus i hagués d'anar a veure observar ocells i fauna salvatge, mamífers, rèptils, amfibis, ja tindré un referent en anglès. L'obro i endut per la curiositat de... tan sols la curiositat de saber com eren en llengua semítica, en una llengua semítica, els noms dels ocells, a veure com sonen. El llibre és en anglès, però els noms són en anglès i en la seva llengua, en maltès. Obro i em trobo doncs que hi ha molts noms d'ocells que recorden força, bastant, moltíssim, o són exactes els noms catalans. I aleshores tanco el llibre, quan val aquest llibre, pam, el compro i torno a casa, ja està, i aquí s'acaba tot. Aleshores, Pere, en Jordi, va, Pere, a veure si pots fer una nota, sí, sí, jo, la meva feina era treballar d'altres temes, i a veure, fins que un dia dic, va, vinga, ja en parlarem, però Nova Història m'ajuden, i em poso a fer el treball que portava 7 mesos dormint al son dels justos. Perquè fer un treball vol hores, ara en parlarem, i aleshores la primera cosa que he de fer és, a veure, rebaixem la meva ignorància sobre Catalunya i Malta, i em poso a llegir els vincles històrics. Ui, això és culpa de Pere II, Pere II la conquereix a finals del segle XIII amb el famós combat de Malta, i Sicília cau, perquè forma part del regne de Sicília. Seguim. En 1345 es crea el consolat de Malta. No, que pensava que estava lliure. No. Sorpreses. Així, vine, home. Són bones sorpreses, obrir la porta sempre així. El 1530 el nostre rei la cedeix a l'Orde d'Hospital de Sant Joan de Jerusalem, que és el que ara en parlarem, el que ara en direm més ràpidament, l'Orde de Malta, dels Cavallers de Malta, que són un orde civil i militar i religiós, que es van crear el 1048, sí, amb les croades per tenir cura de tots els peregrins malalts a Jerusalem, a Terra Santa. En caure a Jerusalem en mans infidels, se'n van a Sant Joan d'Acre, Haifa ara, i per això en els llocs en diuen encara els hospitalers de Sant Joan. D'allà cau i salten, em sembla, Xipre, Malta, Rodes, i Rodes, quan cau, després del setge otomà a Rodes, volen anar a Menorca, demanen Menorca, i Carles I diu, no, Carles I, Malta. 1530, aquest orde. Els consolats catalans, que hi havia per tota la Xipre, Ramon Llull i escriu llibres, molt interessant també Xipre, sí, no sé si heu estat, ple de gòtic català, i bé, clac, el 1798 que marxen, no patiu ara per nom, perquè ara ho refrescaré, jo ja m'he perdut, el 1798 la conquereix Napoleó, vet aquí la casa on va viure Napoleó, escrit en anglès, dos anys és sota l'imperi francès, l'imperi, i fins que el 1800 clic, s'incorpora a l'imperi britànic, a la Commonwealth, i fins al 1900, clic, és que és de 1964 s'independitza de Malta, perdó, del Regne Unit. En definitiva, com a resum, clic, Malta és des que cau en Pere II, el combat de Malta, la famosa batalla de Malta, uns prop de gairebé 200 anys de sobirania catalana directa. Després, amb la unió dinàstica de la corona d'Aragó amb la corona de Castella, passa a ser... Passa a ser de monarquia hispànica, però monarquia hispànica a través de la nostra corona. I així s'està, fem un número rodons, 250 anys
formant part de la monarquia hispànica, com tants altres gent pensa, hispànica amb la visió espanyola, no, com molts altres territoris. I del 1530 a 1798, 268 anys, amb aquests cavallers de l'orde, ja en podem dir, per resumir, de Malta, que estaven dividits en 7-8 capítols, ells, la Langa, aquella Langa of Aragon, és el que en català no és tant bandera, o sí també, perquè va amb un escut, però sobretot és un capítol, el capítol d'Aragó, que hi ha dintre tot el nostre país i Navarra, segregat del capítol de Castella, on hi ha els nobles castellans i portuguesos, segregat del capítol de França, segregat del capítol de Provença i de l'Alvèrnia. O sigui, la França actual té tres capítols diferents. La França, en visió de l'hexàgon actual, tres, i l'Espanya actual, o l'Espanya Portugal actual, en té dos de diferents, amb el mateix rang que els altres, no són subsidiaris. L'altre és Itàlia, tot això. D'aquests 268 anys que manen a, que administren l'illa els cavallers de Malta, se'n va ocórrer mirar a veure de temps, i bueno, mirem qui va ser els grans mestres, qui van, durant aquest període de 268 anys, i em trobo que, comptant-los els anys, tots els grans mestres, miro quants són de la nostra corona, i a més quants parlen català. I em trobo que un 25% dels anys, d'aquests 268, el gran mestre, que és el papa seu, és del nostre país i de parla catalana. Petit parèntesi, no era col·legiada la jerarquia, en el sentit de cada 10 anys, no, com el papa, doncs el seu papa dura 30 anys, i si en dura 2, canvi. Però és curiós que ens hagués tocat, si hagués estat col·legiat o atzarós, perdó, homogèniament distribuït, ens hagués tocat una setena part, i ens va tocar una quarta part. I tenim la capella més important de la catedral. 10 grans mestres són de la corona catalana, 7 dels quals de parla catalana, dels 200, etc. Pam! Passa, sisplau. Passa. Grans mestres de parla catalana, entre Jerusalem i Malta, al final de Malta, dos previs a anar a Malta, Antoni de Fluvià i en Pere Ramon Sacosta, 4 en groc en el període que els cavallers administren l'illa, en Joan Domedes, en Rafael Cotoner, en Nicolau Cotoner i en Ramon Perellós, i un 7è quan l'orde de Malta ja no és a Malta. Recordo, 1530-1798. 1798-1800, Napoleó, 1800-1964, Angla. Aquests 4. Això es podria encara afinar molt més, perquè podia haver-hi gent nascuda a Sicília de pares catalans, però ja no vaig tenir temps d'afinar tant, però sense afinar un 25%. I aquí trobo, no, endarrere, em trobo doncs que també voltant, per exemple, l'escola d'anatomia fundada al segle XVII, no? Pels Cotoner, pel gran mestre Nicolau Cotoner, que doncs és la principal, una de les principals escoles d'anatomia d'Europa, i la gent és enviada aquí a estudiar cirurgia i anatomia. I que val a dir, petit parèntesi de part, a la Segona Guerra Mundial, amor, ha caigut això, no? A la Segona Guerra Mundial, l'hospital britànic per atendre tots els ferits, Malta torna a sofrir un altre bombardeig i setge, és aquest l'hospital, el dels cavallers. Pam. A més, et trobo les Cotoner Lines, que és un destí turístic. You wanna see the Cotoner Lines? Jo encara no sabia dels Cotoner, que van ser construïts en 3 ciutats que estan a sota la Valeta, que havien estat abans les principals ciutats, en diuen les 3 ciutats, així. Virgo Senglei Conspicua, construïdes per en Nicolau Cotoner, per reforçar tot el flanc sud-meridional de defensa, i són les Cotoner Lines. I bé, i tot això, els apunts sobre la llengua de les llengües de Malta, clar, hi ha dues, avui per avui, hi ha dues llengües oficials, el maltès, que és semític, com l'hebreu i l'àrab,
avui, estem parlant avui, no fa set. I l'anglès, cooficials, els dues. Com hem vist amb el carrer, no? Tirquets, Tramuntana, North Street, eh? Cooficials al mateix rang. Això no vol dir que tothom vagi parlant les dues llengües, eh? Les llengües més parlades són el maltès, que sap parlar gairebé tothom, l'anglès, l'italià, toscà, el sicilià, que, mira, aquests són, espera, són aquests de pizzeria al costat de l'hotel, són italians, no, són italians, parlen italià, vaig entrar allà dintre, no parlaven italià, no? I jo de seguida li dic, no parleu italià, no? No, parlem sicilià, parlen una altra llengua, ells en diuen dialecte, ara no entraríem aquí, és una llengua diferent, però jo vaig deixar, deu ser sicilià o calabrès, i era això. Que parla... Ah, no nouvinguts ara a fer pizzas pels turistes, no, que també, sinó gent històricament arrelada allà de llengua siciliana. Àrab també igual, àrab hi ha gent nous a Masic que parlen àrab perquè acaben d'arribar a l'illa per entrar a la Unió Europea i també gent d'allà de fa 400 anys. Passa, sisplau. Els filòlegs i lingüistes no es posen d'acord amb quin és del corpus del lèxic maltès actual, quin percentatge, quin pes té la llengua romàniques. Uns diuen que majoritari, gairebé, o el 50% romànic, i d'altres diuen que no, que el 50-70% és semític. Sí, com sigui, tots tenen d'acord, si agafem el denominador comú, que hi ha un pes de llengua romànica. El que amb el que no estan d'acord, amb el que dissenteixen, és que uns pensen que la llengua romana són el 30% i els altres el 55%. La primera referència a la llengua maltesa, referència a la llengua, no escrit, no text, és del 1436, i el primer document més antic conegut és del 16, del 15, també el Cantinela, que és ja en maltès el document, el primer que es coneix, el 15. Passa? I bé, fet aquesta introducció sobre la història, vaig veure aquí, ostres, Déu-n'hi-do, els catalans, els cotoners, els grans mestres, el món que se m'obria, la llengua, que hi ha gent que diu que un 30% és romànica, anem a fer l'estudi. I l'estudi, la metodologia de l'estudi es tracta de, jo vaig agafar el llibre aquest, Where to Watch Birds and Other Wildlife in Malta, tota la rècula de tots els ocells observats al 2010, i això ho remarco, ja ho entendreu, tots els ocells que són en anglès, nom llatí, i com que els noms d'ocells en anglès i en nom llatí els conec, doncs em dedico a fer una cosa que sembla molt fàcil, que és, però que no, que porta molt de temps, posar al costat de cadascun dels noms en català, en espanyol, en italià i en francès. O dit d'una altra manera, sembla que són 167 ocells en anglès, català, espanyol, italià i francès, fan gairebé 1.000 noms. 900. 900 noms per ballar. I aleshores trec les conclusions. D'aquí començo a analitzar que hi ha 5 noms d'ocell d'origen català, 11 espècies d'origen català, la primera conclusió. 5 noms d'11 espècies, com es menja això? Si són 5 noms d'ocell, el més probable... són 5 espècies, no, però hi ha noms genèrics. Avui una gavina, en aquella època m'hi diu una gavina, tot allò que voltava al costat d'un navegador, i avui sabem que hi ha la gavina cap blanca, la gavina cap negra, la gavina vulgar, la gavina de bec groc, la gavina corsa, però això ho sabem avui. No fa. Per tant, el mot, si hi ha un mot que avui es correspon a moltes espècies, gavina, el mot, un nom d'ocell, gavina, es correspon amb 5 noms d'ocells d'origen català indubtable, que són el primer aquest, que comença a arribar des de fa 15 dies a Barcelona. 15-20 dies està arribant. Eh? El coneixeu? Estornell en català, estornino, tornó, estorno, estalli, estornell en maltès. Tots ells tenen la mateixa arrel, estorna, però és l'únic que diu estornell. I amb u, com si fos la transcripció fonètica, no?, del català oriental, estornell. Pim. El segon és... Passa, no, és a... Un, sí, tira enrere, sí. No, vull dir, quan em passis, un. I després... Només primer la... És que està... Això ja no ho faig així, però... aquest ocell verdet, aquest color verdet,
que en català és el Verdun i en la seva llengua és el Verdun. I al mig el mateix, Verdone, Verdier, Verdier, Greenfinch, bé, Greenfinch és arrel diferent perquè vol dir pinça verd, Finch, Finch és un pinça verd, Verderon, però Verdun, Verdun. Clac. El tercer és aquesta gavina, bé, aquesta, qualsevol gavina, que és un nom genèric ara, com dir serp, quina serp vols dir? L'escurçó, el serp blanc, el serp verd, la serp d'escolapi, la serp, la... Gavina, que en català és gavina, en vell és gavia, gavia, i gavianello, muet, golanguil, gaviota. Quart, aquest ocell hivernant, no, no passis encara, que ve al delta de l'Ebre cada hivern, a la badia dels Alfacs i a la del Fangar, només allà, ve de Suècia i d'Estònia, que nosaltres en diem bec de serra, perquè tot no es veu bé, però aquí fan unes dents còrnies, cria en llacs i de Suècia i de Finlàndia i d'Estònia, i ells en diuen serra. Passa? Bec de serra, serra. A Mallorca en diuen serra d'aquest ocell, sense el bec. Eh? I amb les altres llengües no té ni so ni cap altre derivat de serra. Evidentment, és que és com en francès, ara no sé com és serra en francès, no me'n recordo, però en anglès so. Eh? Doncs bec de serra. I el més, potser el més espectacular, i el que va... No? No és un rupit, no, això. Aquest és un ocellet que com el pit-roig, ressegueix la feina del pagès quan agafava l'aixada i deixa l'aixada allà. És insectívor, com el pit-roig, i a aquests els agrada molt posar-se al capdamunt del pal de l'aixada perquè des d'allà sotgen el que poden capturar. Per això en molts llocs en diuen cagamànecs. Eh? El mànec de la... Eh? Pam! Volen estaques per observar el cuc escarbat per menjar. Se torna, no sé, el pagès. Deixa-la. Aquest ocellet tan maco que fa... Se n'hi diu en català bitxac, i en la seva llengua aquí falta un punt, que no puc posar, i falta un punt, i sona butxac. És un nom europeu, butxac, bitxac, i amb altres saltimpalo, tarrier, stonechat, no? Taravilla, res, aquest va ser el que, ostres, és tornell, i aquests va ser dels que dic... Més enllà d'això, és que hi ha altres tres noms ocell d'origen, aquests cinc, que són 11 espècies, ho dono per segur, tres d'alta probabilitat, que són aquest primer, que té tota aquesta mitologia a l'empordanesa, és l'ocell més rar de tot el país, el bitó, hi ha entre una i tres parelles a tot Catalunya, una, tres, depèn de l'any. A veure... I que aquest so, quan cau el sol, canta quan cau el sol, dona lloc a la llegenda de l'estany de Castelló d'Empúries i els carros de bous que van caure a l'estany i que quan cau el sol tornen a ressorgir les seves ànimes. És el bitó en català, bittern, en anglès, etc. Però ells en diuen capun. Però jo ja era que a Mallorca del bitó en diuen capó d'aigua. Eh? I aleshores ja capun, capó, o sigui, un pollastre, una gallina, més que un pollastre, una gallina, amb aquest color d'aigua. Un que vaig requerir l'ajut d'un amic meu, perquè jo no hi vaig caure, és l'àliga pescadora, extingida a Catalunya del 1974, l'última parella l'han pelat al massís de Montgrí, entre l'Escala i l'Estartit, i és extingida ja a Catalunya. Cria a Cabrera, cria... Però a Catalunya la veiem a l'hivern, de pas, però com a nidificant, criant, no en queda ni una. L'àliga pescadora o peixatera, que en diuen a les illes, ells en diuen arpa. Bé, aquí sí que jo, bé, fora. I a mi, bé, espera, en català tenim l'arpella. I l'arpella és un rapinyaire d'aiguamolls de l'Empordà, delta del Llobregat i delta de l'Ebre, que està només en zones humides revolant per sobre dels canyissars i les jonquedes.
Clar, dic, i aquesta és per la marina, mar i d'aigua dolça. Per tant, és possible. Però és que, a més, després, furgant, vaig veure carpa, en català, és el nom genèric de qualsevol rapinyaire. Allò que m'havia passat parar perquè ni... Bueno, clar, no diuen, és igual en anglès, no, en res. Arpa, falco, pescador, bé? Rapinyaire genèric o arpella rapinyaire d'espècie diferent, tot s'ha de dir, però que comparteix hàbitat en quant a espais aquàtics. I el darrer d'aquests complicats, aquesta G també hi falta aquí una G sobre, ferruig, no recorda cap nom en cap llengua de les que vaig comparar, però també furgant vaig trobar un parell de coses. Primer, ferruig, això em sona, sí, és un llinatge de Mallorca, antics i sabates cares, no? Sí? Sabates que els fan pagar. Però em va sorprendre més que hi ha un topònim, si no recordo ara malament, puc fallar, al nord-est de l'illa de Mallorca, que és Bec de Ferruig. Bec de Ferruig. Si és un bec, només pot ser, a no ser que fos un ornitorrinc, que no en tenim aquí, només pot ser un ocell. Però aleshores vaig investigar una mica a Mallorca amb els amics si algú coneixia algun nom d'ocell que fos ferruig. Ningú. Això no vol dir que no existeixi. Pot existir localitzat en una comarca d'allà i ningú l'ha recollit, o potser ja s'ha desaparegut, però és més que plausible que si es diu bec de ferruig amb un cap de Mallorca, ferruig, almenys en aquella època, volgués dir algun ocell, que és el gaig blau, que és un dels ocells més macos que tenim al país. Seguim? En definitiva, un i altre, gairebé, números rodons, un 9% dels noms d'ocells maltesos actuals, i ara ho remarco, actuals, i entendreu per què, 9%, home, 9% és gairebé un de cada 10, són d'origen català. Tenen origen català. Però hi ha altres 15 noms d'ocells, un 9% restant, o sigui, que suma el 18, d'origen... falta aquí, hi ha un error, eh? Català probable però difícilment verificable. Per què? Perquè s'assembla amb altres llengües. La nostra cigonya, en francès és cigony, en italià és toscà, cicogna, i amb ells en diuen cicogna. Bé, però el nostre rossinyol, ells en diuen rossinyol. En francès, rossinyol, en italià, usignolo, més diferent. I jo aquí, per no ser tillat d'escombrar cap a casa, els vaig posar amb un capítol, amb una part del treball. Però atenció, perquè algú va dir, no, és que això ve del francès. No, de la mateixa manera que nosaltres no podem assegurar que vingui de la nostra llengua, els altres tampoc. Però és més, Malta ha estat mai italiana? Mai. Per tant, ha estat mai... Tenia Sicília, per tant era italiana. No ben bé, però la Sicília, ara, Sicília que pertanyia a la nostra corona. Depèn de l'escala. Si no existe... Itàlia fa 150 anys que existeix. Per tant, com a estat modern fa 150 anys que existeix Itàlia. Garibaldi, Cavour i tal. No ha estat mai italiana. I francesa de l'estat així modern, dos anys. Per tant, no vaig voler ser caut i no escombrar cap a casa, però si ens haguéssim de decantar per alguna opció, és més probable que vingui dels que tenen l'hegemonia sobre l'illa durant 250 anys que sobre els quals ostenten aquesta hegemonia dos anys, 10 o 20. Bé, que figues, botó, rossinyol, sarcelles, un ànec, aquest el capi negre, que en diuen a Mallorca, capinera, que en diuen ells. Definitiva, el resum és que la influència segura o probable és un 17% sobre els noms d'ocell actuals. Que la influència de la llengua espanyola és molt baixa, gairebé inexistent, de tots els noms cap semblava a la llengua castellana, cap ni un. I abans, pensava que ho havia posat, per què dic tota l'estona actual? Perquè aquest llibre és fet del, no me'n recordo ara, del 2009 potser, el 2000, sobre, sí, de fa 10 anys. I ara fa 10 anys els ornitòlegs, anglesos, britànics, maltesos que van allà, tots els que hem anat del món, han anat anotant totes les espècies que s'han observat a Malta, no nidificants, observades. Si una passa un dia,
se'n va a la tundra russa, s'atura allà un dia, s'apunten a la llista. No són ocells ni ficants. Quina era, la dada clau seria saber, al segle XVI i XV, quants ocells coneixia la gent que vivia a Malta? La gent, culta o no culta, noble o plebea, qui sigui. Ja us apunto, no ho sap ningú, però que no superaria la cinquantena, 60, segur que no. Mosquiter de doble ratlla, mosquiter comú, mosquiter xiulaire i mosquiter de passa i mosquiter pàl·lid, segur que era mosquiter. He dit 7 espècies, que totes s'han observat allà. Per tant, aquests 17 noms, aquest 17%, aquests, no sé, em recordo quants noms, si ho apliquem sobre els ocells que probablement es coneixien en aquella època, el 16, el seu percentatge passa a ser del 17% al 50%. Discussió de limitacions a l'estudi. El meu estudi va tenir, bueno, l'estudi aquest es va presentar, ja me'n recordo quan, 2011? Ja me'n recordo. Ai, no, el 15, estic barrejant, sí, el 15 i tant. Una cosa és els noms populars. Jo vaig fer un treball d'ornitonímia catalana de com es diuen els mateixos ocells al Baix Vinalopó, a Mallorca, a Menorca, al Pallars. Però ningú, no hi ha un tesaure perfecte de tots els noms populars en català, que són molt diferents. Però és que tampoc existeix en anglès ni en provençal. Per tant, això és una limitació. Hauríem d'haver tingut de cada espècie els 20 noms en català, els 10 en francès. Una, la similitud dels noms en diverses llengües romàniques. Clar, cigonya, cigonya, cigony, tu llest, que diuen al Pirineu, llest, de quin ve? Bé, no ho saps, no? Tot és allà mateix, però el desconeixement no vaig ser capaç de tenir els noms dels ocells en occità. Penseu que els angevins, que tenen alguna època, doncs, clar, venen tots aquests ports, i aquí s'hi parla occità fins majoritàriament fins al 1920, segur, fins a la Primera Guerra Mundial, tothom, i la Segona Guerra Mundial i la tele és l'estocada final. Per tant, els mariners que sortien de Toló, de Marsella, parlaven occità. I els nobles, occità, i alguns ja molt afrancesats. No? Però no vaig... I amb àrab tampoc, amb sicilià tampoc. I fins aquí l'estudi, o sigui, l'estudi en si, la segona pota, La prèvia, l'estudi, que ens quedem que un 17% dels noms actuals són d'origen català, i que si poguéssim tenir la llista d'ocells coneguts al 16, seria un 50, un 60, un 70%. I ara ve la tercera pota, aquella que es va engruixint i amb la qual acabem la xerrada d'avui. Aquest estudi, que rep el suport de Nova Història, es difon primer a la web, la influència de llengua catalana, perdó, en els noms d'ocells maltesos, introducció, objectiu, papap, tot això que acabo d'explicar, 60 hores de feina. Això, el treball van ser 60 hores. Exactament, fins a això polit, etc., 60 hores. En una revista d'història, de gent que fa recerca històrica, però com que, fixeu-vos que relliga ocells, ornitologia, llengua, lingüística, i història. Història com? Doncs perquè a través de la llengua doncs t'apropa amb una història desconeguda. Va sortir en una revista de Nova Història, basta, sisplau, a la revista d'entitat del qual som membre de l'Institut Català d'Ornitologia, que és el que plega tots els ornitòlegs del país, amb un altre format, menys història, més directe als ocells, i amb una revista de lingüística, un paper, la influència amb un abstract, etc., però ja adreçat només a lingüistes. Per tant, fora, no m'expliquis, els grans mestres, el 1200, res, directament a la llengua. Fent aquest treball, ja quan ja estava redactant el treball, aquest de les 60 hores, em vaig trobar anar furgant i espigolant d'aquí i d'allà i garballant informació, em vaig trobar que hi havia un senyor, Lluís Izaguirre, lingüista de la Pompeu Fabra, que se'n va anar a Malta de viatge i va apuntar uns noms, explica el seu viatge, el congrés, no de llengua catalana o maltesa, no, no, i explica
i va explicant amb un Word, i troba tota una sèrie de noms, 200 mots a plega, que diu podrien ser d'origen català, però no investiga. Lingüista professional de la Pompeu Fabra. I de la... No ho investiga, que conec, eh? Aquí ho deixo. Aquí em recullo alguns, en ell, antic, almirall, l'alcalde, benestant, dolor, fanal, a mi em fan gràcia especialment aquests, perquè ara ja em diu la guàrdia rupia, el guarda-roba, guardabosc, il·luminat, és il·luminat, i ara que està de moda totes aquestes coses, res d'això, i bé, isolat, inventat, cantat, cap, corda, moll, aquest ja el vaig veure jo allà, voltant pel port, que la dàrsena, el doc, és el moll, com en català, dàrsena, no moll d'humit, moll de la dàrsena. I els que venim d'Arenys, que tenim, vam tenir escola de pilots, i drassanes, i mestre d'aixa, que és el mestre d'aixa, el fuster, carpenter, perquè el diccionari que tinc és anglès maltès, carpenter, mestre d'aixa. En una època en què qui tocava la fusta era per fer vaixells, 16, porpra, saber això, taxa, tir, i aquest també em fa gràcia, el tirabuixó. Sí, això ho troba en Lluís Isaguirre i ho deixa allà, amb un Word, penjat amb Word, no és ni un bloc, penjat allà, i allà ho deixa. Vaig contactar amb ell, etc. Vaig investigant i em trobo que la Rosa dels Vents, un dia, ostres, la Rosa dels Vents, és que no havia pensat de buscar-ho. I una persona maltesa m'escriu que havia vist el treball, Pere, es mira la Rosa dels Vents? No. També és curiós no haver-hi pensat, no? Jo que havia vist els carrers, no, mira, Tramuntana, Grigal, Llevant, Xoloc, Marsa Schlock, que anireu a veure el darrer dia, es manté el programa que vam dissenyar, Marsa Schlock, Marsa Port, Schlock, oberta Xaloc, oberta al sud-est. Aquest que és el que trenca al sud, l'ovella negra, Llevig, és que aquesta és sona ahir, Ponent Maestral. O sigui, enterament la Rosa dels Vents llevat de el sud. Pam. Per això m'ho va dir una gent, perquè aleshores, gràcies a l'estudi, a la divulgació de l'estudi, jo rebo un inputs, que en diríem ara, gent que es posa en contacte amb mi, maltesa, catalana, etc. Curia. També en trobo que una persona diu que l'Eixample troba una cosa que és en un diccionari català maltès del 18, un corpus lèxic de català maltès, cosa que prova dues coses: la influència tan forta perquè un senyor es fes un diccionari sense beca, sense subvenció pública, hi havia demanda, i que està... Això no ho descobreixo jo, de l'aportació que rebo, està registrat a la Biblioteca de Catalunya, per això ho rebo posteriori. Un amic meu, un senyor amic meu, catedràtic, que havia estat molt de temps a Malta, em diu, començo a lligar caps ara, d'aquí aquelles fanfàries que sempre pensava que jo semblava en el país, havia viscut a Malta, català, semblava València, les processons de les festes, que són les mateixes, bueno, la mateixa la fanfària de clarinets i tot, i ben com el País Valencià, perdó, i Tortosa i tants altres llocs de la Catalunya meridional. Passa, sisplau. Traques i castells de focs, que no se celebren com fan el món eslau i anglosaxó a l'hivern, és la cosa que em va sorprès més viatjar pel món, aquells castells de focs a l'hivern, Cap d'Any, Nadal, pim, patapum, i en canvi els d'aquí baix, estivals, festes majors d'estiu, allà igual, i el nougat, que aquesta menja occitana, occitano-catalana, que sembla també l'ametllat, tot i que és de avellana, mel i sucre, que és, passa, sisplau, que és a tot arreu, una menja, bé, occitana o catalana, hauríem de veure quin any segle passa. Un altre diu, Pere, es venera a Montserrat a Càlcara, que és a la Mare de Déu de Montserrat. S'hi venera allà a la Mare de Déu de Montserrat. No és l'únic lloc, Montserrat també, etcètera, però
també s'hi venera la Mare de Montserrat. Em trobo després que l'Alberg d'Aragó, l'Alberg d'Aragó, tot estava francesat, no sé per què, això dels cavallers de Malta, Jean Domé, del 1561, és de totes les residències dels cavallers de cadascun dels capítols, la més gran de totes i la més important. I no només és la més important, sinó, ja fa que em sap greu dir-ho, és l'antiga seu del primer ministre, ara és del ministre d'Educació, i s'hi guarda la declaració d'independència. A la casa dels cavallers d'Aragó s'hi guarda la declaració d'independència. Tot això ho descobreixo a posteriori, eh? Sí? Déu nostre Senyor us escolti, que diuen a la meva terra, eh? Déu nostre Senyor us escolti, es mantingui molt de seny. Bé, aquí és el que diu, i després ja, clar, quan ja al·lucino, és que em veig de House of Catalunya, que sabia que és una delegació o generalitat, doncs no, són tres cases barroques, passa, posteriors del 17, del final del 17, adjunt, annexes o tocar de la Casa d'Aragó, quan creix, es divideix, l'Orde de Malta, el capítol d'Aragó es divideix en dos, el Castellania d'Amposta i el Priorat de Catalunya, i es creen més cases, on te viuen, és the House of Catalunya. Passa? Sí, en Catalunya, en allà, sí, però això és modern. Eh? Haurien d'haver vist com s'escrivia fa, quan la van... Sí, potser... No, però potser no, van, potser no posava res quan la van fer per qui visquessin ells. No hauria posat House... No sabria veure quan se li posa un cartell i que House of Catalunya, però... I després, en Miquel Calçada, amb els afers exteriors, aquests que volta pel món, em truca i em diu d'anar a Malta, a gravar a Malta. Jo no vivia a Malta i això indueix error. No. El productor diu, no, espera, és que vol que surtis tu, que havia llegit l'article de Nova Història, que havia encantat, i va trucar a dir, no, de Malta hi ha d'anar en Pere i la resta. Però si en Pere no hi viu, no, vol que surti això. I doncs aquí gravem el programa a Malta, dia que mai, jo mai oblidaré, però Barça és campió d'Europa allà. Contra el Juventus, gravem. I aleshores... no ve perquè és campió d'Europa, no oblidaré, perquè per primer cop a la vida veig una final de futbol sense ningú, no tothom del Pro Juventus, ningú del Barça, hi havia una persona amb 300, i tercer perquè de tot un equip d'homes no hi havia ningú que li agradés el futbol, excepte a mi, no eren futboleros, ni càmera ni ningú, només en Pere. Bé, i gravem això, aquí la catedral, etc. I, esclar, això no deixa d'arribar ja a 400.000 persones, no? Que és el que l'audiència d'aquell dia, 450.000, em diu menys al vespre, i això fa que més gent t'escrigui. Però no prou, eh? El primer, aquest en Joan Foguet, historiador, i sobretot historiador de l'art, que m'escriu felicitant-me, perquè veia que anava al programa per uns viaranys que no li agradava, fins que vaig sortir jo, vaig posar-hi la falca aquesta catalano-maltesa, que rip, i es va despertar de cop, i em va enviar això. Els canons davant de la catedral són fets al Rafino de la Rambla de Barcelona. Aquí, a Barcelona, a la Rambla, del pes català. Ara no me'n recordo, és que ho veig malament, no sé de quin any, però són del 18 o del 17. Sí, pes català. Estan fets a Barcelona, transportats allà, i davant, són davant de la catedral. En Joan Foguet, i demana d'anar a dinar a casa seva, perquè em vol explicar, perquè ell és estudiós de l'art de l'Orde de Malta i dels templers, ell. Després vaig buscant coses i em trobo que a l'altra illa, a l'illa de Gozo, que també visitareu, el nucli urbà, la part central, es diu Il Castell. El centre, la part del Rovell, on hi ha l'església i castell, bueno, evidentment el castell i el nucli antic, hi havia nobles i religiosos, diu castell, ah, château, no, castello, no, castell. Seguim? I castell, wine bar, si poses a Google, trobes un lloc on et serveixen copes, que també es diu el castell. Però
encara més, mira, tot buscant gallet, em surt el cartell. Que no, dic, a veure, aquesta, i poso a veure què vol dir cartell en anglès, i em posa sign, o signpost, o sigui, cartell, en català. Cartell en maltès, cartell en català. Curiositats i mena. En Jaume Fàbrega m'escriu que el pa amb tomàquet, el pa amb bo, és el Plan Nacional de Malta, i ell ja ho havia publicat, però un altre vincle, Plan Nacional, no, el que diu el Plan Nacional de Malta és el pa amb tomàquet, que el fan diferent, el posen així, posen més vegetal per sobre, almenys sempre hem anat amb ceba i olives a sobre i pa amb tomàquet, o coca d'oli, que en diuen pa amb oli, no, em diuen a Mallorca, és el mateix. Em trobo unes puntaires, tornem, amb l'escola pilota, el mestre d'Aixa. Clar, però jo no sóc expert, però la nostra mare és mestra artesana picadora de patrons, de puntes a coixí, la nostra terra és terra de puntaires, som d'Arenys a Mar, i Arenys amunt, ara en Jordi, però d'Arenys a Mar, Arenys amunt, Sant Vicenç de Montalt, terra de puntaires, i de red fi, que és una manera de fer punta diferent, o red fi català. Aleshores, jo no sé si elles fan red fi, però en aquest poble de Gozo, a Senat, sí que fan el mateix punt, es veu que les puntes es pot fer així, aixà i tal, puntes de major i embuixets. Investigar, un expert en puntes, no, és que també en fan a Flandes, sí, i a no sé, un de Leó també, però mirem-ho, comparem, mirem estils, els experts i a veure què. Seguim. Em trobo que els carrers, la G amb el punt a dalt, com la C era X, això és G, la nostra fricativa G. I per tant, Sant Joan, es pensava Joan, i Sant Josep, Josep, ni Josep, ni Giuseppe, ni Giovanni, res, Joan, Sant, sense la T, això sí, Sant Josep i Sant Joan. Seguim? Tot això, coses... Que ja l'última, ja, festes, vaig a posar les festes a veure si trobo, pam, i em trobo aquestes festes amb colors de l'escut de Catalunya, passa, sisplau, però ja em trobo una competició, amb la bandera catalana, aquí de Senglea, hola, tal, però és que dona la casualitat que una amiga meva, que havíem treballat junts, una col·lega i amiga, havíem treballat junts del consultoria, que ara està a la FAO, a Roma, treballada a Nova York a la FAO, pam, m'escriu, mira, Pere, t'envio un segell. Passa, sisplau, és això, mateix segell, maltès actual, amb allò, tira enrere, és exactament el mateix. La competició de llaguts, els de Senglea, l'escut de Senglea, és aquest. I aquí, doncs, la gent amb els quatre. A més, deixo això, és que això vol dir... Això s'ha d'investigar, però molts de números, no? Havien estat 200... Senglea és una d'aquestes tres. Tres, sí. Sí, Senglea, Càlcara, Virgo. I ell m'ho envia, i aleshores jo encara em compro aquest diccionari anglès maltès, i quan tinc estones mortes al tren, ara ja no el toco, em dedico, és una matada enorme, però vinga va, faré la F, i començo a buscar para, mots, com havia fet en Lluís d'Izaguirre en aquells 200, que n'apuntava 200, però clar, jo en trobo 500, 700, i en recullo uns quants, no, tira endavant, convent, marina, nom, natura, exactes, aquests són negociant, obedient, no obedient, prova, estima, avís, armeria, apartament, barcoc, que nosaltres en diem al nord de Catalunya, no en diem el barcoc, sinó en diem barcoc, sense l'alt, que em va fer una foto d'ortografia, no ho diré mai, quan estudiava, que no entenia el professor quan deia els albercocs, i es pensava dos articles, els al... Bé, passa sisplau, concert, destí, fàbrica, falconer, fals, fama, família, famós, farsa, festa, fidil, partit, defecció, partit, taxa, ja l'havia trobat a l'Índia de Guerra, taxa. I més que trobo i que només he posat aquí com un exemple, perquè alguns són clavats. Un amic dels Pirineus que va anar, troba això, barber,
I l'altre dia en Quim Monzó ho va compartir, abans de sortir el savi de Vilatrista, no, però és que Barber es diu així, Barber en anglès. Sí, però amb el test l'anglès arriba a Malta el 1800. Sí? I a Malta en diuen Barber ja de molt abans. Per tant, a part de dues coses, per tant, si ho diuen molt abans que arribin els anglesos, no pot venir de l'anglès, i en segon lloc hauríem de veure, segona, d'on t'ho treuen els anglesos. Perquè no és Barber en anglès, sinó és Bear, Barber. Ai, no es veu gaire bé aquest, no? Barber, eh? En Ribadors em troba això. I hi van haver-hi noves troballes i accions divulgatives que al seu torn van revertint amb un nou retorn de noves troballes. És a dir, tu, a la mesura que divulgues, i clar, res té la força que té la tele, però en segon lloc la ràdio, arribes a molta gent, ai, com hi vaig ser, també vaig veure, i vas recollint coses. Els resultats primers d'un estudi de cognoms que vaig fer, que no vaig poder tenir, no vaig poder disposar de tots, perdó, en català tenim tots els cognoms i totes les persones que el tenen de primer, en català no, a Catalunya, perdó, el que el tenen de primer i que el tenen de segon, per l'IDESCAT, poses Bilbeny, 74, IDESCAT, a l'Agència Catalana de Estadística, poses un cognom i et diu quanta gent el té de primer a Catalunya, quanta gent el té de segon, distribució per comarques i distribució per municipi. Amb el test no ho tenen. Per tant, jo només vaig poder fer els cognoms, i ara ho explico. 15-30%, 15-30 són catalans. Aquí hi ha cognoms d'origen dubtós. Si es diu Picard, és occità o és català? És un Picard occità que va anar allà i va donar allò amb un linatge a través d'Occità, un senyor ja noble d'aquí que es deia Picard, del 16, quan hi havien arribat els occitans, i se'n va allà, 15-30%. Però el que vull dir és que no puc saber la distribució de persones. Sabeu que els cognoms no es distribueixen harmònicament entre la gent. García, amb centenars de milers, Riera, al nord de Catalunya, la tira, Ferrer, al sud de Catalunya, amb B, tothom es diu Ferrer, No tothom no, però molta gent, amb B. Però la gràcia és perquè aleshores pot ser el 15, imaginem que fos, deixem un 22%. Aquest 22 es pot correspondre amb el 6% de la gent, si són els més escassos, o es pot correspondre amb el 45% de la gent, si són els més abundants. Però en trobo moltíssims. Això sí, els agafo tots. I un a un, tots els cognoms, anar mirant i posant-hi una escala d'alta probabilitat, i em faig un petit treballet i que no està, no està escrit, però està penjat com a vídeo de la meva explicació. Finalment, em venen a veure un dia en una conferència que faig a Sant Andreu, d'aquí a Barcelona, del Palomar, en Carles Biosca, que em diu bé, que comencen a fer recerca finalment, això fa uns 3 anys, a l'Autònoma. Carles Castellanos i en Carles Biosca s'hi posen a fer un treball de recerca i publiquen aquest article. Però hi ha més que en occitano català, segle XIII i XV, no miren el diccionari actual, però finalment, 40 i escaig anys després, doncs es posen a fer recerca. Passa, sisplau. I llavors hi ha un noi, en Martí Sans, que queda enlluernat de tot aquest això, de la visió tintinesca de la troballa, tintinesca que a través d'un fil que estires anecdòtic, si us agrada en Tintín, comença així. Troba un pot de crancs, se'l troba 3 vegades, i aquest no pot ser, què està passant amb aquests crancs, al final és la xarxa d'estupefaents d'opi, no? D'una llauna de crancs que xuta al carrer, acaba desemmascarant una xarxa. I ell veu que ell és molt tintinòfil i tintinòleg, en Martí Sans, i vol fer una pel·lícula sobre això, i busca un documental que relligui la troballa, que vincles històrics, lingüístics, culturals de Catalunya i Malta, la recerca induïda d'una anècdota, tot el que s'obre, i ell encara hi veu molt el misteri de l'Orde de Malta, que no ho hem comentat, però que existeixen, evidentment, encara, perquè hem quedat a 1798 fora d'illa. Són estat, tenen pàgina web i territori, tenen només de tot el món, tenen la seu a Roma, tenen delegació i tenen relacions diplomàtiques, són estat. Ara fa poc la Merkel es va trobar amb el cap de l'Orde de Malta i en Trump,
i als Estats Units. I tenen relacions diplomàtiques com amb Alemanya, com amb Suïssa, com ens... es dediquen ara a fer accions filantròpiques pel món, en guerres, al... Això està, això està en stand-by, aquest senyor i la productora intenta trobar fons per fer-ho, però ha quedat en stand-by. I bé, última cosa és que hi ha un nou el primer viatge a Malta mogut per en Jordi. Jo feia uns viatges, com us he dit abans, a l'Europa de l'Est, Bulgària, Romania, Polònia, Txèquia, i aquella gent m'ha demanat també això de Malta, i està allà dormint també al Sant dels Justos, al Tahir, i en Jordi, amb Nova Història i la Gemma, van motivar això, pum, i de seguida ho van omplir. I van, fem aquest viatge a Malta sobre la connexió catalana fa un mes, no? Del 2 al 5 de novembre. Sí? Fem el primer viatge, aquí es publicita, anem al viatge, aquí tota la colla el darrer dia, colla pastigolla, passa sisplau, i trobem més coses. No anem a investigar els vincles, però hi trobem més coses. Anem a la catedral de Medina i al terra, doncs ja no es veu gaire bé, diversa gent enterrada en Calleja, en Calleja, que és famosa a tot el món, doncs surt enterrat amb l'escut de Catalunya, passa sisplau. Però és que tot això, en tot l'escut de Catalunya, la gent que està enterrada allà, l'escut d'armes. Això no us ho vull dir ni catalans, bueno, sabia clar, la seva dona, el seu pare, el seu besavi, eh? Però m'entenen, sabeu, això, sabeu que l'heràldica no és atzarosa. És super tabulada i arreglada, les regles de l'heràldica. Mira, no m'agrada el groc, em canvio de colors, no. No m'agrada més el de la meva, no. Que si ets el pare, va aquí, de la mare, va allà, etc. Ens trobem aquests molins, que recorden molt, de posar aquí els baleàrics, els de Menorca, fins i tot tenen el mateix número de braços, que són diferents dels de la Manxa, en tenen 4, i aquí en tenen 5-6, però l'estructura, tot, les finestretes, semblen els de Menorca. Passa, sisplau, hi ha un pessebre, que la tradició de fer pessebre no està estesa per tota Europa, ni arreu, ni de la mateixa manera, el pessebre entès com la cova i prou, el Belén, que en diuen els espanyols, o el pessebre entès amb totes les muntanyes i les cabres, i el suro, i el pelegrí, i els pastors. Passa? Tenen caganer? No, bueno, no ho he dit. Més noms de carrer, no? Més noms de carrer, en Francesco, San Francesco, l'Úmbria, que es diu Francesc. De Francesc, ni Francesco, ni Francesc, ni Francese, ni... Em surt en francès, com és en francès? François, carai, sí. François, Francesc. I sopant veiem que l'estofat és d'estil, i no recordo, perquè hi havia tres mots, si deia casolà, no van fer la foto, casolà, K-A-Z-U-L-A, estofat, estil, casolà, però no ho vaig dir, recordo estofat, estil. I a més queda inaugurat, això s'ha inaugurat, tot, tal, més coses, passa sisplau. I per cloure ja finalment aquesta xerrada, això obre, com podeu imaginar-vos, ja només moltes línies d'investigació futura, que si fóssim un país normal amb tots els ets i uts ja s'haurien iniciat. Però el primer és eixamplar l'estudi, això és una... a altres grups zoològics, he fet ocells, però peixos, els peixos comuns, no aquell peix rar que viu a 1.200 metres, no, els peixos de comuns, o botànics, l'horta, els productes d'horta, el tomàquet, la patata, tot això, camps semàntics que poden ser d'ús habitual al segle XV-XVI, no buscar el lèxic del futbol, o del bàsquet, o dels ordinadors, perquè no... Passa? Incloure l'àrab i l'occità en les columnes, o l'àrab, el bereber o masic, i l'occità en les i el sicilià ja ho havia posat abans, en les columnes de llengües, per ser encara molt més acurat, per ser d'allò en paper, per d'allò que diuen en paper de fumar. Passa, agafar en paper. L'estudi dels cognoms catalans, fer-ho ben fet, molt més ben fet, ja tenim el 15-30, no és menys el 15, amb cognoms
en persones potser és el 60% de persones fer-ho ben fet, i estudis de cultura comparada, bueno, gastronomia, festes religioses, bueno, que és el que ara desgrano aquí, estudi comparatiu de gastronomia. Conill és el Malta és el número 1 al món de consumidor de conill al món per càpita. Això ja ho sabia jo, havia fet veterinari també, de número 1. El que ja no sap tanta gent és que el conill és enterament ibèric i provençal. No hi havia conills per Europa i pel món, només en la nostra terra i a Provença. Ara ja n'hi ha a Anglaterra, a Alemanya, i a Itàlia, i a Sicília, i a Malta, ara no recordo si n'hi ha, i a Grècia, no, a Grècia no, hi ha suslics. Però el conill és, fins al segle X, és només aquí. I és, casualment, i el fan amb una mena de xamfaina, xamfaina. Estudi comparatiu de música i danses, i d'arquitectura civil, religiosa i militar. Vaja, que tot és un món per obrir, i que, si pots passar, doncs és a les nostres mans descobrir-ho. Agraïment a Nova Història per haver finançat, empès i esperonat a fer la recerca, en Miquel Calçada, perquè sense que li vinguis a compte va tenir molt clar que havia de sortir el treball aquest, que, val a dir, no ha sortit enlloc més, ni Catalunya Ràdio, ni RAC1, ni enlloc s'ha interessat, ni com una curiositat per un magazín, hi-hi-ha-ha, ni com un programa per barbuts i doctes en la matèria, aquests que escolten 1.000 persones, allà, no s'han interessat, no ho han trobat interessant. La Rosa Estopà i en Vicent Partal i en Martí Crespo, que també en van fer un resum, i passa, sisplau, i bé, i gràcies per tot. Molt bé. I que vagi molt bé, i que, per tant, en el viatge, a part de gaudir, relaxar, la cuina és fenomenal, tal, i el vi no és tan fenomenal, però jo faig, fem vi, jo també faig vi. 4 o 5 litres per esmorzar, també ho cobrem tot. Aquí m'he deixat diverses coses encara d'ampliar, però una és que una companya nostra del viatge, una dels que m'he deixat, va anar al mercat del peix, i va veure que els espàrits, algun entenem de peix aquí com estem, un dels espàrits, que són el sard, l'oplada, la dorada, un que són el pagell, en diuen pagell. P-A-G-E-L-L. Com en català. Exacte, en el mateix cas, amb la mateixa grafia. Pagell. Per tant, o sigui, quan hi aneu, ulls ben... Malauradament no. No em deixen, no em deixen. No em deixen. A veure si... Perdona, i historiadors i tal maltesos? No, no. Re, això seria un altre capítol que no vull comentar, re. La influència, quan he parlat amb... No, historiadors... I ara que ho podeu començar, però el British l'enciclopèdia britànica poleix els 250 anys de la corona d'Aragó, amb Malta, amb una ratlla i mitja. Una, i quan dic una ratlla i mitja vol dir una ratlla i mitja. Malta del segle XIII va pertànyer a un reguitzell, ara parlo de memòria, per haver dit això, de senyors feudals de la corona d'Aragó que passaven per allà. Que van utilitzar-ho ara no els seus interessos propis. Això, és que a més carrega una mica així, Però 250 anys una barralla. En els prospectes turístics que veureu, la Malta sota l'imperi britànic, la Malta sota França, 2 anys. França, igual, la casa de Napoleó, no ho sé, no me'n recordo ara. La Malta, dels cavallers, res. I els lingüistes, i ara els lingüistes, i els lingüistes maltesos i tal, i italians, tot això és romànic, tot el que és romànic en diuen italià, directament. Pam. Com que jo sé una mica d'italià, també, i doncs, però si això no existeix en italià. Quan he parlat, no? No. Bé, doncs deu ser alguna altra llengua itàlica, que ells han menys tingut. D'aquí sé que és un gol que ells tiren a sobre la teulada, com que ara entraré allò, però sabeu que Itàlia... Itàlia es parlen moltes llengües diferents, avui encara, que ells en diuen dialecte. Tothom sap parlar el que ara en diuen italià, que és el toscà, tothom,
però no tothom el parla en el seu dia a dia, i menys a Sicília i a Nàpols no en parlen mai, excepte si vas amb un estranger, ah, com va, però després es giren i per parlar amb ells canvien de llengua. Com que ells han passat de tot, els lingüistes italians tampoc ja poden dir res, perquè han humiliat el napolità, el siciliano calabrès, que és la llengua que es parla, el piemontès, el llombard, el venecià, que encara es parla molt, el 70% aproximadament, els han humiliat, i aleshores quan dius, però si això, ja no saben què dir, i és en català, i ni així. Deu ser alguna altra llengua itàlica. I com es diu en sicilià? No ho sé. I com es diu en piemontès? No ho sé. Però en italià no, ah, en català sí. No, no, llavors es transformen de cop en italianistes amants de les llengües itàliques, que les han menys sigut tant que no s'ensenyen enlloc. Més que els francesos o no? Igual. Ser diferent, més eficient. No sé, ara seria allò, i seria allò que jo vinc de l'àmbit de la ciència, mirar les coses que es poden mesurar. Els efectes sí. Els francesos han gairebé empolit amb efecte. El que no sé és com mesurar la cura que tens, les eines político-psicològiques i tal per arribar. Però l'efecte final sí, a França vas a Bretanya, gairebé ningú parla bretó, vas a Còrsega, gairebé ningú parla cors, ni entre els pobles. L'efecte final han estat millors, pitjors, però amb l'eficiència d'acabar. Ja, a començaments dels anys 90... Jo vaig elaborar una carta de la llengua, jo i d'altres vam elaborar una mena de carta o mapa de les llengües minoritzades a Europa. I aleshores allà ens vam adonar que els dos estats més beligerants contra la diversitat i la pluralitat lingüística era l'estat francès i l'estat grec. Grec, sí. L'estat francès fins fa 4 dies no ha reconegut que a França es parlen diferents llengües. No, ja... Sí, hi ha una cosa, hi ha una eina així del Consell d'Europa, que és la Carta Europea de les Llengües, que en diuen, ara me'n recordo si en diuen regionals o minoritàries, o minoritzades. França i Grècia eren els dos únics estats que no els signaven. Fins fa res. Grècia, dius, a Grècia es parla grec. No, no, a Grècia, he estat molt per Bulgària, he estat molt treballant. I a la part de, el macedoni, deixem un macedoni búlgar, que hi ha un... que és la controvèrsia, diríem, més gran lingüística que hi ha. Es parlava molt a tota la zona d'Alexandròpoli, Tessalònica i tot el nord. I encara es parla búlgar. Albanès, moltíssim. I el grec, en llengües diferents. Hi ha un article, l'únic que he pogut llegir una vegada, un article sobre això. Bé, i França i Itàlia van fer canviar l'excepció a Wikipedia, a Itàlia. Jo vaig descobrir tot això que intuïa de tal gràcies a l'internet. Abans, quan jo havia anat a Itàlia, ja tenia això pel cap, però clar, jo no sóc lingüista ni tinc el temps per anar-me a comprar la és ara amb internet que diuen, tinc una estona morta, però abans, clar, aleshores amb Itàlia sempre els deia als amics, però són llengües, no entens alguna cosa? Res. Ara amb això, i aleshores hi ha una opció que diu i ara en anglès, Italian Languages, i ara ho han canviat Italian Dialects, i llavors comença formally, o sigui, abans fins fa poc anomenat Italian Languages, però fruit de la pressió política hem hagut de canviar l'entrada. I en aquí, però tot i així veus també després els estudis principals de la llengua piemontesa, siciliana, està fet per per americans de Harvard. Hi ha alguns historiadors o medievalistes que parlen de la Sicília i Malta aragonesa. Ah, sí, per això és una... Sí, tots, ara tots, i la Marina aragonesa també. No, però estan referint a la corona d'Aragó. Sí. Sí, sí, en confós. Ara també historiadors catalans. La Marina aragonesa. No, el Mediterrani aragonès. I les guies de... No, és més, les guies de turisme estan canviant-ho tot. Si aneu a l'Alguer, perquè l'Alguer és sota dominació catalana, sota dominació aragonesa. Perquè els aragonès... aragonesa i gentilícia aragonès. Ara això seria...
Això seria, bueno, però en Jordi... Sí. No, res, però només veient el que passa ara, podeu entendre el que ha passat sempre. Com és que no apareix la terminologia catalana en nivell de documentació oficial? Que n'hi ha, però, per exemple, ja recordo un estudi que deia que, curiós, tots els aragonesos de Nàpols, a l'època del Magnànim, se'ls diu catalans. Trobar curiós un historiador, eh? Doncs, perquè passa això, hi ha unes pressions polítiques perquè el nom no surti, però això jo puc entendre que hi hagi una pressió política perquè en un document determinat es digui Corona d'Aragó, però els altres investigadors poden dir tranquil·lament el nom que es deia tot arreu, que és Catalunya i catalans. Els papes Borja tant se'ls deia valencians com catalans. Ausias Marc, català. Els Cotoner, catalans de Mallorca. Nació catalana, sí. De fet, és això, no? Primera... Jo dic que quan en Cervantes diu que és català de Xixona, em diu, sí, home, hi ha un que viu que era català de Xixona, vol dir valencià. No, vull dir català de Xixona. No sóc autonomí, no tinc el cervell ja, però... adoctrinat per l'autonomisme modern. O sigui, parlem amb la nomenclatura que s'ha fet servir durant 800 anys. La... Dues coses, sobretot, i clar, sobre això, no? Quan vaig escriure el primer, l'article primer posava una influència, em sembla que acabava així, lingüística que gairebé ningú ha estudiat, fins que els lingüistes em van escriure i em van dir, Pere, pots treure el gairebé, que ningú ha estudiat. Segon, clar, perquè això jo puc entendre de la gent, de la gent, no, un filòleg, no, és que venien els espanyols, Aragó és Espanya, però, home, no, però si ets filòleg i lingüista... I saps que sota, si es concreix la Corona d'Aragó, que s'hi parlava moltes llengües, no només català, però probablement, no sé si algun estudi, el català hauria de ser de les més parlades percentualment, però no, Espanya, el mateix passa amb els cognoms, amb la poca gent que vaig parlar, no, el meu nom és espanyol. Dic, home, no, perquè els cognoms no van lligats a l'Estat. Ah, no, si és Espanya, si encara que fos Catalunya és Espanya. Correcte, però fem-ho al revés. Andersen o el Johansson d'Oklahoma, que està ple de suecs, no diran mai que el cognom és nord-americà, perquè tots tenen ciutadania nord-americana. Ells, tots ells, són nord-americans, però el cognom és suec. I si dius Dupont a l'illa de Maurici, no, és que és maurità el cognom, perquè el meu ara tenen passaport, ja no és territori d'Ultramar, és maurità, mauricià, no? És... francès, i si dius Soler Andorra o Soler a Sicília o Sardenya, el Soler és català, o sigui, sí, no serà, no, el Soler no és francès, perquè el lateral dret que jugava amb la selecció francesa als 80 tal, es deia Soler, sí, no, perquè és la Catalunya francesa, per tant, els cognoms vinculen amb llengua, cultura, no, perquè sí, i si la llengua cultura no té estat, és igual. Això, a més, és que és un... hi ha la italianització dels cognoms. Això també dificulta. És Martinell, Martinelli... Tortell, Tortelli... Això ja és una qüestió normal, com aquí. El Sánchez, jo encara me'n recordo el primer cop que vaig veure escrit el nom del meu veí, en Jordi Sánchez. Perquè en català diem... Sánchez! Hosti! I vaig arribar a... Es diu Sánchez! I dèiem Sánchez. Si això després ho escrius... Clar. A la llarga, doncs, a Itàlia fan igual, i a Malta fins i tot el en Pere o en Berenguera es converteix en im, no sé si ho has vist, sí, sí, sí. I aleshores un senyor que es pot dir Soler és im Soler, i clar, tu agafes im Soler i sembla ara, però no, és im Soler i ho incorporen, però no és per distorsionar, és perquè les llengües creem aquest mecanisme, no?, que es van incorporant a la fonètica i als trets lingüístics a cada país, excepte ara que ho hem com fossilitzat. Si hem de dir sommelier, encara que sommelier sigui una paraula del segle XV, per exemple, no? Perquè sommelier... Merlot, no?, els que fem vi. Merlot, que ve del francès. Bé, no sé, merlot té el color del merlot català, que és el mascle... La merla. El mascle, la merla, el merlot... És el color del raïm, aquell. I tothom et diu, no, és que ve del francès... Del merlot. Del merlot. Bé, bé. Farda més. Bé. Farda no. Merlot és més volvi. I com que no existim, ja com ha estat, per això s'entén que gent del carrer no hi pensi, però un estudiós.
filòleg que tenia idea, i no ha de pensar, mira, a Itàlia tot italià, a Grècia tot grec, com havia passat abans, a Txecoslovàquia tot txecoslovaco. I ho havia sentit a la tele, eh? Ivan Lendl que està hablando en txecoslovaco. I agora ni va... No, txecoslovaco, com que l'estat era txecoslovac, parla txecoslovac. I agora ni va ni se veig, croat, parlava iugoslau. Això dit per gent a la tele amb audiències multimilionàries de gent. Està parlant ara en iugoslau. I per això no l'entén el referee, l'àrbit de tennis. Clar, aquell no era un filòleg, aquell que ho deia, però és un periodista que volta per tot el món. Hi ha més coses. I les que pugueu veure. De fet, jo no sé si sou especialistes en algun àmbit, però la gràcia seria fer també... Ah, segur, apuntaires, a veure... Ara jo només d'arquitecte, hi ha molta teca. No ens l'acabarem mai, penseu que avui érem un funeral aquest de matí i no sé què diu de la llei de Déu o de la llei del cel, i dic, ostres, les lleis! I perquè estic també redactant, clar, tot el tema que diuen els historiadors catalans i els apologistes de la nació catalana del segle XVII i XVIII, que els catalans van donar lleis a tot el món, a Malta segurament també. Sí, clar. I marítim. Sabem els contractes que feien entre els senyors i els pagesos, a quina mena de llei respon. La pagesia, hi havia els mals usos com aquí, no? Hi havia els mals usos. Com es construïen les naus, quina tipologia hi ha, l'art de la pesca. Hi ha 1.000 milions de mandangues que, si teniu els ulls oberts, segurament dels 10.000 milions potser en trobem 8.000 milions. Una cosa, l'escola va fer els murs de pedra seca que, de les feixes dels terrenys enfeixats, que ja no he posat, però hi ha diverses, suposo que ho sabeu, maneres de fer en funció de la terra i en funció de si vol ser partió de territori o bé, clar, només això anar a perquè recorda molt, ja ho veureu, Menorca. Els marges de pedra seca, els murs de pedra. Recorda molt Menorca o la mitja Menorca, perquè com si no ho sabeu, mitja Menorca és calcària, Malta és enterament calcària. En aquella mitja Menorca meridional, és molt, a més calcària igual, també penya segats, Menorca més humida, que molt. Ja, fixeu-vos que els cavallers demanen Menorca, a més, i els no, diu Menorca no, Malta. Jo bé, tinc més coses. Una presentació preparada que diu el Sabella de Malta, hereu del Sabella de Pallars Jussà. Sí, de la conca d'allà, els d'Abella del Pallars Jussà, d'Abella de la conca. Sí, després vaig veure que no ho he pogut incorporar, per això en anglès, a veure, que sí, quan signa el contracte els cavallers amb el rei Carles, quines són les llunes a portar falcó, que està extingit, el falcó maltès, que trobem, el falcó, queda ni un falcó a tota l'illa, crien aquí a Barcelona quatre parelles, quatre, cinc, parelles, el morrot, etc. I amb alt extingit. I una de les coses que han de provar, no recordo ara el grafí, un falcó els ha de passar al rei per fer falconeria. Perquè en penya-segats marítims, els falcons més valorats d'Europa eren els de Montserrat. Perquè a pocs llocs d'Europa hi havia mil metres de paret, com des de Monistrol a dalt de Sant Jeroni, que són 1.230 a Sant Jeroni, Monistrol 150 metres o una cosa així, 1.100 metres de desnivell amb un quilòmetre de distància. I aleshores, per això, què té a veure això amb els falcons? Més força per pujar al niu, perquè han de pujar de cop, més ben entrenats, no? Fitness, que en dirien ara. Més catxes, aquests estan de moda, aquests homes estan musculats i tot amb això. Doncs així, més coses... Jo simplement això, la ment oberta, els ulls oberts, el nas obert. Làstima, no puc. I també socialitzar una mica, ganes de parlar amb el grup, si estem al cambrer, no sé, alguna coseta que no faci després el grup que vagi malament, però bàsicament... Mireu, re. Ah, jo he vingut molt a dir, sí, alguns, per exemple, la dona Patxa, que és una noia, que forma part de l'Orde,
aquesta ara viu a Mallorca, no? I ha après parlar català i ella ja al·lucinava, només va trepitjar Mallorca, tal. Però hi ha un senyor, un businessman que es va posar en compte, en David Malla, que em va posar en compte que va haver de viure per negocis a València, i diu, gràcies, bé, perquè clar, jo anava per València, jo sabia parlar espanyol, anglès, francès, però jo escoltava la gent a València per fora i clar, jo tira paraules iguals que el maltès. I deia, però no, no sabia ben bé, clar, no se'ls explica res. L'Enciclopèdia Britànica, que no tenia res contra els catalans, ni res, una ratlla i mitja o dues, només. I és això que diu encara fent una mica de cric. És que, o sigui, dos segles podit amb uns senyors... Que va... El problema és que França, amb dos anys allà, és França, i poses dos anys, perquè són dos anys i dediquen dues, de la... quatre, sis o deu pàgines. La influència de França, dos anys. Que haurien d'haver-se en dos anys, però no ho he mirat, o potser són 18 mesos. Ara haurien de ser dos que van anar a arribar allà, van posar la baioneta, van fer, van tirar un cap i van tornar a França, perquè no van haver més temps. O sigui, no va ni gairebé haver-hi relació, ni temps per tenir descendència i passar el francès de pares a fills, ni per saber l'hora que era en François. Res, tenien allà tres fortaleses, el port, i al cap de dos anys ja el van fer fora. És l'existir o no existir, és igual, els letons... Els que jugadors de bàsquet, Courtinaitis i tal, eren russos, fins i tot per gent culta, i eren lituans, si de cas eren soviètics, ah, però si aquests... A l'època de l'URSS, els jugadors eren de l'Unió Soviètica, ah, russos, no. De l'Unió Soviètica el 65-70% eren russos i la resta no. No existeixes, no res, rus, tothom, això mateix. Doncs ara, sense existir com a estat, el que volem és començar a existir de forma presencial, no? Amb voluntat, almenys, que sàpiguen que hi som, i anem i tornem publicant, algunes coses es poden traduir a l'anglès. Ell, per exemple, en José Abela, ha fet aquest estudi, que espero que algun dia em faci també per un petit resum, per publicar en el web, doncs és de la família dels Abeles, que van ser presidents de Malta, també, no? Abella, bueno, Abella és un cognom superestès allà, eh? Sí. Per això aquí la gràcia seria que tinguessin el Didescat, no? Perquè aquells cognoms sabria quantes persones. I aleshores, podria ser, el més probable és que sigui dels abundants. Per tant, aquest, deixem-ho 22%, potser són el 37% de persones que tenen cognoms catalans. Poca broma, quan ja fa no sé quants segles que com no hi tenim sobirania de bandera. Doncs això... A veure, sap molt de greu, us enyorarem, ja amb alguna foto.